Hello, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog. Què tal, com esteu? Jo estic empapadíssim, això és com estic. Estic fet, que sembla un peix, o sigui, estic humit de cap a peus. Estic, que faig fàstic, la veritat, faig bastanta angonieta. Si em toques és com acariciar un lluç acabat de pescar, o sigui, és molt escarós, amics. La calor se'ns menja, tal qual. Però abans de parlar de la meva calor i la manera de combatre-la, la calor, us volia comentar que em podeu seguir a les xarxes socials, ja sabeu, Twitter, Facebook, Instagram i aquí mateix a YouTube. I també el que podeu fer és, si us agrada el vídeo, marcar que us agrada i subscriure-us, marcar la campaneta i bla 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 bla, ja sabeu com va. I si us agrada molt el vídeo, compartiu-lo, perquè jo que sé, potser algú li interessa més que tu i no ho saps, passa-li, és gratis. Però avui venim a parlar de la calor. La calor és allò que pugen les temperatures perquè resulta que és estiu i bueno, que estàs que no et tires. Aquí a Catalunya acabem de passar una onada de calor que déu-n'hi-do i ha baixat una mica, tot i que ens han avisat que tornarà a venir una onada de calor. I estic una mica preocupat perquè hi ha gent que pateix molt, hi ha fins i tot morts, no és cosa de broma. Quan fa molta fred o fa molta calor, la gent es mor. I quan fa un clima templat també es mor, però bé, això és un altre tema. Però avui vinc a donar-vos consells, jo que sóc un expert en temes calorífics, de com combatre una mica la calor, no morir. Com jo en aquest vídeo, que és molt possible que mori, perquè he tingut que tancar la finestra per no sentir el soroll dels veïns, i he tingut que obrir els focus, i aquí estic suant com un desgraciat. Si volia fer el vídeo despullat, però a les visites crec que hauríem punxat encara més el que fan habitualment. Però anem pels consells de com combatre la calor, 5 maneres intel·ligents de lluitar contra aquestes temperatures que són infernals. El primer consell que et dono és que, amic, canvis de feina. Segurament la teva feina deu ser en una oficina o bé estudies i estàs allà tancat, amb aire condicionat. Malament, busca una feina on te passis molta calor, vale? Per exemple, et recomano que vagis a treballar a un forn de pa, perquè allà t'ho passaràs molt bé, sudaràs tant que quan surtis al carrer, tot i que estigueu a 40 graus, et semblarà que és el cel, perquè estaràs fresc. O també et recomano treballar recollint fruites al camp o segant gespa i demés, coses que pateixis molta calor. És més, la feina ideal a l'estiu és treballar en una siderúrgica, ja on te fonen el ferro, perquè després, quan arriba l'hora de plegar, ja normalment en tens ganes. Però quan treballes en un lloc d'aquests, és que aplaudeixes a mans i peus per poder sortir al carrer a 40 graus, no t'importa ja. Un altre truc per evitar la calor és canviar d'hemisferi concretament, perquè si a la part alta del món ara és estiu, a la part baixa vol dir que és hivern, o sigui que vés cap al sud, deixa-ho tot i marxa cap a baix, vés a Àfrica, allà segurament ha de deuen estar, jo què sé, menjant xocolata calenta perquè tenen fred i es nota molt el canvi, es nota, o sigui que aprofita i vés a zones d'Àfrica, del sud d'Àfrica, i ja veuràs que allà si està de vicio. Tercer consell és tapa molt totes les hores que puguis, així ja veuràs que quan et destapis estaràs de putíssima mare, o sigui, vés amb nòrdic per casa, vale? Amb anorac, gorro, guants, ja veuràs que quan surtis al carrer és que diràs, doncs no si està malament aquí, si està fresquet, si està bé. Sí, serveix de bastant, si tens pijames empalfats i coses d'aquestes, tu vés per casa suant com un fill de puta. Així quan surtis ja veuràs que estaràs bé en tu mateix. Engreixa't. Aquest és un altre consell que et dono ara mateix i que crec que és imprescindible. Si estàs gordo, la pell estiva. I si la pell estiva, els poros es fan més grans i fa que puguis respirar millor la pell i estiguis més fresquet. A més, tens més zones on te pot tocar l'airillo quan ja comença a ser el capvespre. I així semblarà que no fa tanta calor. Val, que potser entre els plecs patiràs bastant, però la resta de la pell estaràs de putíssima mare. I el cinquè i últim consell és, bé, que no pensis en la calor com una cosa dolenta. Estima la calor,
busca la calor, ama la calor, besa la calor. La calor, no sé per què, tenim entès que és dolenta, que ens molesta. No, amics, la calor és bona, et fa sentir bé amb tu mateix. Et fa sentir coses que no sentiries de cap altra manera, com per exemple amb la fred. La calor és diferent de la fred, diguem que és una mica la seva contrapartida, però és més catxonda, no? Perquè tens calor i pots anar a veure cerveses fresquetes, anar a la platgeta, anar a fer una excursioneta, un picniquet, eh? I això no podries fer amb el fred, perquè amb el fred és molt puta també. En canvi, la calor et permet fer el subnormal, a sobre amb poca roba al damunt, així una mica fent el ridícul, i pots anar a llocs que durant l'hivern no podries anar, o que seria molt més xungo. En canvi, amb la calor pots fer cosetes que no podries fer a la teva vida normal visquent a l'hivern tot el dia, hivernàlia, vale? O sigui, canvia el concepte, estima-la. Ja veuràs que si estimes la calor també t'estima a tu. I junts tenim una història d'amor molt apassionant, un rotllo de verano, saps què vull dir? Bé, espero que aquests consells us hagin servit per saber com combatre la calor, perquè la calor, amics, està a la vostra vida, us agradi o no. Si viviu aquí, al Mediterrani, sol existir la calor. Cada any, més o menys, es presenta. Hi ha vegades que amb més força i a vegades que amb menys, però sempre hi és. Us deixo gaudint la calor, però abans us recordo que em podeu seguir, ja ho sabeu, a totes les xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram i de més merdes, que estic a tot arreu una mica, no? I també recordar-vos que si us agrada el vídeo podeu marcar que us agrada aquí sota, i podeu subscriure-vos al canal, marcar la campaneta i compartir el vídeo, que és gratis, i hi haurà gent que li farà molt feliç sentir la meva veu de vellut, que és molt maca d'escoltar. I no feu marranars mentre sentiu aquesta veu sexy, sé que és complicat, però les mans apartades, vale? Que es vegin les mans. Diria que és tot, m'estic morint, vaig a beure un got d'aigua fresca, perquè si no acabaré morint aquí desfet. Si veieu que he penjat el vídeo vol dir que he sobreviscut, també us ho dic. Bueno, que fins la propera. Adéu!